Margarideta. Aquesta cançó parla de dos amics, la Margarideta i en Pere. En Pere va buscar-la a casa seva per anar a fer un vol per la troba i la troba encara dormint. Pere insisteix que es llevi, però ella sempre troba excuses per quedar-se allí. Que si no tinc sabates, que si em falten unes faldilles, que si ara no puc perquè no tinc jaqueta. I en Pere, que té molta paciència, se'n va al mercat i li van comprant cada una de les peces de roba amb la Margarideta. Però cada vegada que torna a buscar-la, la noia troba una nova excusa per no aixecar-se de llit. Fins que al final la Margarideta li confessa que no pot llevar-se, perquè té molta son.